una gespa de màxim nivell per competir a la segona B. Roi Albert ha sembrat de nou la superfície de joc de l'estadi municipal i aplicarà una herba pionera. Es tracta de la gespa Bermuda, que l'empresa Carrochina preveu que sigui la mateixa amb la que es disputarà el Mundial de Qatar. Això també representa un canvi de l'espècie d'herba que tindrà el terreny de joc. Té unes condicions diferents. Abans era una gespa d'hivern sembrada en un lloc que fa fred, ara hem sembrat una gespa d'estiu d'altes temperatures que la intentarem fer conviure amb la gespa d'hivern al llarg de l'any. Aquestes característiques provocaran que durant unes setmanes, a l'octubre i al novembre, la gespa no es vegi amb la seva millor aparença a ulls de l'espectador, però segons l'empresa afavorirà el joc de l'equip. Visualment no es veurà igualment bé, ja ho avisem, és així, però a canvi d'aquesta penalització tindrem una gespa que els jugadors podran jugar a una velocitat ràpida, la pilota lliscarà, estarem segant alçades de 15 mil·límetres quan realment estem a 25, és a dir, gespes curtes, gespes a molles, gespes ràpides, gespes de velocitat. Segons Roi Albert, la gespa estarà a punt amb l'inici de la nova temporada de segona B, que podria arrencar a finals de setembre.